Eric. Y aquest conte se titula El lleó i el ratolí. I se trata que el lleó primer agarra el ratolí en una pota i després el solta i el deixa anar. I li diu el ratolí: si alguna volta me necessites crida. A tu, si eres molt petit, no pots fer res. I el lleó després: ajuda, ajuda, he caigut en una trampa, ratolí. I el ratolí va anar i va mossegar les cordes i el va salvar. I després el lleó: pues sí que pots fer algo, sí. Adeu.